Acaricem ja el punt de 11:15 del matí. Estimem que l'Ella proposa fer partíceps els turistes de la vida de la ciutat i com a primer pas plantegen el trasllat de l'oficina de turisme que actualment està a peu de N2 de les dependències de l'Ajuntament Vell. És una de les propostes electorals que executaran en cas de guanyar les eleccions. Ens saludem aquesta hora al matí el seu alcaldable, l'Enric Gómez. Senyor Gómez, bon dia. Hola, bon dia, Sònia. Com estem, senyor Gómez? Molt bé. Com va aquesta cursa? Molt bé, molt entretinguda, engrescadora i molt, amb moltes ganes de que diguéssim, comenci ja el tram del heavy metal polític. Comenci el rock and roll, no? Sí, perquè tinc ganes d'explicar, tenim ganes des d'estiu que l'he d'explicar les nostres propostes i la nostra idea del que ha de ser la ciutat del present i futur. I tinc ganes de que la gent comenci a veure el nostre projecte. Bueno, ja ho van fent mica en mica, tots, qui més qui menys, va ensenyant la poteta. L'oficina de turisme actual està en el seu punt de mira, és la que hi ha a peu de la N2 al costat de Can Saleta. Per què vostès creuen que és necessari moure-la, en aquest cas, a la plaça de l'Ajuntament, a les dependències de l'Ajuntament Vell? És necessari... És necessari potenciar el turisme de qualitat, i això no són paraules buides com pot pensar molta gent, perquè ja fa molts anys que se sent aquest concepte. A nivell particular, jo he col·laborat durant anys amb altres ajuntaments, amb altres destinacions, amb hotels, amb establiments turístics, amb agències, i el turisme de qualitat al final te n'adones de que la base recau sempre en la destinació. És a dir, tu com a destinació, és a dir, com a Calella, hem de posar les eines necessàries per atraure el turisme de qualitat i perquè els allotjaments i establiments turístics ofereixin un servei de qualitat. Tot és un servei que és un peix que es mossega la cua, però la base recau en la destinació. Si Calella fa bé les coses, tindrem el turisme de qualitat que volem. I el turisme de qualitat no és sempre, com es diu, o com algú pot mal pensar, el turista econòmicament ben avingut, sinó el turista que valora les destinacions, les experiències i el que fer l'oci, les activitats culturals que passen a una ciutat. Llavors, és molt important que aquesta informació es doni d'una manera moderna, atractiva, i això no passa i no pot passar en un edifici que estigui a peu de la Nacional 2, sinó que ha d'estar en un espai cèntric, un espai modern, amb un espai amb unes pantalles, amb un servei al turista de qualitat i amb la informació completa de l'agenda d'activitats que passen cultural, i esportives, i etcètera, no? Mil coses, senderisme, tenim el far que molta gent no sap ni arribar, tenim el parc del Mau que molta gent que ens ha visitat no sabia ni que existeix. Llavors tot això ho hem de portar en un punt neuràlgic de la ciutat per donar la millor informació possible, i això implica que els turistes, i quan parlem de turistes no ens equivoquem, no és només l'alemany, ni l'anglès, ni la persona que ve de fora, també és el que ve de Palafolls, per exemple, que vol venir aquí a Calella i vol enterar-se de què passa aquell dia o aquell cap de setmana a la nostra ciutat, no? Llavors, tot visitant i tot turista ha de gaudir d'aquesta informació d'una manera exclusiva, atractiva, moderna i ben donada, no? Llavors, això és molt important, que la nostra primera carta de presentació a través de l'oficina de turisme sigui excel·lent. Vostès han fet números, 14.000 llits, 2 milions de pernoctacions anuals, 40.000 visites a l'oficina de turisme anuals. Volen, com deia vostè, que els turistes siguin partíceps de la vida esportiva, cultural i general, en aquest cas de la ciutat, deia vostè. Hi ha turistes que venen a Calella i no saben o no coneixen o no han anat mai al Far o al Parc del Mau. Això és perquè la situació actual de l'oficina de turisme no és accessible a tots els turistes que ens visiten, senyor Gómez? En part sí, en part molts turistes, si estan a l'hotel X, no saben ni com arribar a l'oficina de turisme perquè està a la Nacional, i creuar la Nacional per ells és com si sortissin una mica del poble o del seu espai. I també en part és perquè l'oficina de turisme dona pel que dona actualment. És molt petita i nosaltres som una destinació turística, ens agradi o no. Nosaltres tenim molts nichos de mercats, un és, per exemple, el comercial, i l'altre és el turístic, és un nicho fonamental aquí a Calella. Llavors, nosaltres hem de tractar el turista i el visitant de la millor manera possible, i per nosaltres passa per disposar d'una oficina de turisme que cobreixi totes les necessitats i totes les mancances, insisteixo, eh? Quan un visitant vingui aquí i rebi una experiència, una primera carta de presentació del nostre municipi excel·lent,
aquell turista s'involucrarà en totes les activitats de la ciutat, tindrà molta més informació i la reputació, que és molt important aquest concepte a nivell de qualitat turística, la reputació de Calella fora de Calella augmentarà, sens dubte. Entenc que pel que diu, doncs, és el que no s'està fent actualment. Òbviament no. Òbviament no. L'oficina de turisme no se li dona la importància que hauria de tenir el turista. Insisteixo, la ciutat de Calella és una destinació turística i com a tal hem de pujar el nivell. I pujar el nivell parteix de la destinació. Després els hotelers, hi ha alguns que ja s'han enganxat i que aposten per Calella. Nosaltres com a destinació hem d'apostar no només pels hotelers, sinó per la gent que hi treballa, pels comerços, pels restaurants, per les empreses de serveis que tenim aquí a Calella. És a dir, tot això és economia per la ciutat, és bo, i hem de fer que el turista o el visitant que ve a Calella s'emporti la millor sensació possible. I això, la primera proposta nostra passa per disposar d'una oficina de turisme de qualitat. Facem un dibuix mental, d'aquesta oficina de turisme que vostès han imaginat. Com, i si n'han parlat amb els professionals? No sé si n'han parlat ja també amb la gent que treballa a l'oficina de turisme actual i què en pensen? No hem parlat amb la gent que treballa a l'oficina de turisme actual. Jo em considero un professional del turisme, Sònia, i ho soc perquè a nivell empresarial porto 20 anys treballant pel turisme i sé que és necessari donar al turista aquest servei i aquesta oficina. Tu me dius un dibuix mental, no cal que facis un dibuix mental perquè, de fet, a la nostra proposta, i la teniu compartida vosaltres a xarxes i a la web, hem fet un esbós de sí, com... Sí, però ho dic per la gent que no ho ha vist, senyor Gómez, per la gent que potser si no, no té accés. Pantalla, si voleu igual... posar en pantalla, que és molt maco i és molt senzill de veure. Però bàsicament és dotar la planta baixa d'unes instal·lacions on hi hagi una recepció acorde, on hi hagi espais oberts, on hi hagi pantalles, tot temps de l'agenda del dia d'activitats que estan passant a Calella, una persona que estigui allà que se senti còmoda perquè té un espai i té un lloc on t'han mostrat Calella d'una manera atractiva cap al turista, que el turista quan arriben allà es veu amb una targeta de presentació de la nostra ciutat acorde al que volem transmetre. I això implica doncs crear una oficina moderna. Li deia perquè nosaltres també som ràdio, hi ha gent, hem de pensar sempre que hi ha gent que només ens escolta per la ràdio, per això li demanava aquest dibuix, senyor Gómez. Però clar, l'Ajuntament Vell ja té uns usos definits, ja hi ha dependències municipals de l'Ajuntament Vell, no? Sí, llavors, com ho farien això? A veure, la sala d'exposicions de dalt es manté com a tal, de moment, es mantindria com a tal, i a baix tenim diferents oficines que són de l'Ajuntament i no totes elles són d'atenció al públic diari com a tal. Només hi ha l'OAC, que l'OAC sí que diem a la proposta que la mantindríem, l'Oficina d'Atenció al Ciutadà, i després les altres dependències municipals, com l'àrea de comunicació, innovació, Smart City, cultura i patrimoni, no necessiten estar allà al centre de la ciutat, poden estar perfectament a l'edifici al costat de Can Saleta, i allà tots ens podem avenir molt bé arribant allà per una o dues vegades l'any que puguis anar-hi cap allà. Si fas una enquesta a Calella i preguntes quantes vegades han anat a l'oficina d'innovació i Smart City un calellenc, potser te diu que zero o una. I una cosa molt puntual, llavors no necessitem tenir l'edifici allà al centre, sinó que el podem portar, precisament és fer un intercanvi, portar l'oficina de turisme cap al centre, cap al nucli urbà, per donar aquesta atenció turística. I quan parlo del turista, insisteixo molt, el turista també és la persona que ve de Palafolls o de Granollers o de Barcelona. El visitant, tal qual. Llavors, donar aquest servei de qualitat al visitant és molt important fer-ho des del centre i amb una oficina àmplia i atractiva. I aquestes oficines que són, no són de visita diària de l'usuari calellenc poden perfectament estar allà a Can Saleta, al costat, a l'edifici del costat de Can Saleta. Per tant, seria un canvi de cromos, no? Un sí. Canvi de cromos. Sí. És a dir, ocuparíem també l'oficina vella, no? En aquest cas. Exacte, sí, sí. Sí. I això qui ho ha de pagar, senyor Gómez? Ho ha de pagar l'Ajuntament? Ho ha de pagar la Caixa dels Ciutadans de Calella? O també hi ha... Unes preguntes una mica especials, Aquesta pregunta és molt especial. Bueno, deixi'm que l'acabi. L'Ajuntament, qui vols que ho pagui? Però deixi'm que l'acabi, deixi'm que li formuli que acabi la pregunta. No, li faig aquesta pregunta perquè justament ahir a la tertúlia, que vostè coneix molt bé també, senyor Gómez, hi havia l'alcalde Basart, Josep Basart, que deia, ja n'estic una mica tip de sentir que tot ho ha de pagar l'Ajuntament de Calella, no? Els empresaris turístics també hi haurien de contribuir. I quan avui
preparava la seva entrevista pensava, li comentaré això també al senyor Gómez, no? És a dir, això ho han de pagar els ciutadans de Calella o també l'empresariat, serveis, hotelers, comerciants, han de contribuir també a això, perquè molt o molt, molt o poc també en van bé. I ara no sé si poso el casco, com diu, a vegades la casa... No sé si respondre't sèrio o amb sarcasme o com respondre't... Però per què? Per què m'ho diu això? No considera acertada la meva pregunta? No, la pregunta sí. El que m'has exposat el nom d'una persona que hauria d'anar a les tertúlies juntament amb en Matas amb el pin d'Esquerra Republicana i dir directament tot el que proposis, tindrem Calella, direm que és contrari... Va, que vostè també ha repartit molta estopa a la tertúlia, sí, senyor Gómez. Sense cap pin posat, vale? Llavors, si es fa amb lògica, és normal, les crítiques lògiques són acceptades. Les que es fan des del partit, des del PIN, llavors ja són discutibles. El senyor Bassart va tirar de populisme barato, ho sento molt. Sí, perquè dir que ara el ciutadà on anirà? Haurà d'anar no sé on, no tindrem les oficines i tal. Primer, senyor Bassart, llegeix la proposta que està especificat aquí, que és el que feia amb les oficines, i que era un intercanvi de cromos, com bé has sintetitzat tu abans. Deixa'm, només una coseta, senyor Gómez. No ho deia justament per l'oficina de turisme, eh? Parlàvem de l'entrevista que havíem fet la setmana passada a la Sònia Hernández, que demanaven dinamitzar la platja, eh? Vull dir que no era una cosa focalitzada en la seva proposta, eh? No, però ahir sí que anava una mica amb aquesta proposta, perquè ens vam al·ludir a nosaltres, eh? Van dir que, de fet, estimem que l'ella feien aquesta proposta, és igual. Dit això, qui ha de pagar el què? L'oficina de turisme? Sí, li pregunto. L'oficina de turisme, l'ha de pagar l'Ajuntament. És que tenim un concepte tan equivocat del que és una destinació turística. La destinació turística és positiu no només per l'hoteler, sinó pels que treballen en els hotels, pels restaurants que hi ha a tot Calella, per botigues, per comerços, per tot. És a dir, Calella, agradi o no, és una destinació turística. Tenim una platja estupenda que ja voldrien altres pobles tenir. I com a tal, nosaltres tenim aquesta indústria, si li voleu dir així. Llavors, òbviament, he començat l'entrevista dient que la base de la qualitat turística recau sempre en la destinació. I la destinació és l'Ajuntament. L'Ajuntament ha de posar les eines a la ciutat. Quan tu poses una eina a la ciutat, no només se'n beneficia el visitant, també la gent de Calella se'n beneficia. Llavors, òbviament, aquestes eines les ha de posar l'Ajuntament. Que després tenim una taxa turística que es recull, que una part de manera injusta se l'emporta, una part molt gran de manera injusta se l'emporta la Generalitat, i aquí podríem discutir i obrir un altre debat un altre dia, i una altra part de la taxa turística se la queda l'Ajuntament, llavors l'Ajuntament, juntament amb l'associació turística, doncs arriba a una sèrie d'acords de necessitats que es requereixen per Calella. La Sònia, com a presidenta de l'ATC, pot dir que per ella s'hauria de dinamitzar la platja, però això en una reunió amb l'Ajuntament o amb el regidor de turisme es posaria en diverses opcions i al final es veuria què és el que s'ha de dinamitzar amb aquells calés o no. Però l'oficina de turisme, i tant, l'ha de posar l'Ajuntament, com no pot ser d'una altra manera. Totes les tasques d'un poble han de recaure en l'Ajuntament. I després ja passarem comptes amb qui s'hagi de passar. Però l'Ajuntament ha d'apostar, és el primer que ha d'apostar pel poble. I ja per acabar, senyor Gómez, han fet comptes més o menys del que podria costar aquest trasllat de l'oficina? No, però no té per què ser una inversió, una mega inversió. Això no és una mega inversió, eh? I el retorn que té, ja t'ho dic jo, Sònia, que sense fer cap quatre números, però ja t'ho dic jo que el retorn d'això sí que és molt elevat, perquè te diré una cosa, en reputació online o en reputació offline, els costos són sempre exponencials al que retorna. Si tu fas una bona reputació de la teva destinació, els costos són exponencials en aquesta inversió. És a dir, que sempre retorna molt més del que tu poses. Bueno, és una de les propostes d'Estimem Calella. Jo ja friso per sentir les seves i les propostes dels altres partits en àmbits turístics, no? Després de la setmana passada d'haver sentit també a la presidenta de la TC. No m'enfadi, senyor Gómez, que jo, la meva feina és preguntar, ja ho sap vostè. No, tu saps com sóc jo. El que passa que... Clar, veus, sents alguns comentaris i al final, clar, jo també t'haig de confessar una cosa, Sònia, i aquí els que m'escolten ho saben. Trobo faltar poder replicar.
Però falta poder replicar. Llavors, clar, quan sento algunes coses dic, cago en dena, hòstia, a mi estarien allà amb vosaltres replicant. A la tertúlia, eh? Troba a faltar la tertúlia, digui-ho, digui-ho. Trobo a faltar replicar a la tertúlia, sí, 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 sí. Molt bé, senyor Gómez. Bueno, doncs, escolti, ja anirem parlant, ja anirem parlant. Molt gràcies, bé, Enric Gómez, una abraçada, que vagi molt gràcies. Bé. Moltes gràcies. Sí.